Avui busques parella per riure? Sí, què et sembla? Que hem d'anar a Tinder o què? Com ho farem, això? Posarem Like en Peto, farem una aplicació d'Ike en Peto, Seria una bona idea, no? Com un Tinder, Però de riure. però de riure. Buscar parella per riure. Bueno, m'ha semblat un bon títol, ara que estem en la primavera. Que Provocador, sí. Que la primavera la sang que altera. I sí, i per què, no? Això de buscar parella per riure. Doncs perquè no és una cosa que m'inventi jo, sinó que, com hem parlat també amb tu moltes vegades aquí, no? És a dir, jo puc riure sola a casa, tu pots riure sola a casa. De fet, a vegades ens ho has dit, no?, que practiquem el somriure, no? Exacte, Fixa't, això és com nosaltres incitem, no?, conscientment a l'acció del riure, primer començant pel somriure, no? I avui us volia parlar una miqueta a partir d'una entrevista que he recuperat, que va fer en el seu moment, crec que va ser cap al 2015, a l'Eduard Ponset, amb un científic nord-americà, el Robert Provine, en el qual parlaven del riure, no? I el títol ve d'aquí, és a dir, com és busco parella per riure. Per què? Doncs perquè aquest senyor, que es va passar fent un estudi com 10 anys de la seva vida estudiant el riure, no? Per intentar entendre el funcionament del riure, els mecanismes del riure en tots els seus àmbits, no? Una miqueta. I què se'n va donar aquest senyor, no? Va començar a fer diferents experiments i ell va començar a col·locar persones de manera individual en una sala i amb estímuls, no? Recordeu que també hem parlat moltes vegades aquí que sovint necessitem un estímul extern per que se generi aquest somriure i després el riure. És a dir, sempre hi ha d'haver un estímul extern. Doncs aquest senyor, com us deia, va posar aquestes persones allà, doncs veient imatges còmiques i així, i sí que va rebre una resposta, evidentment. És com quan vosaltres que ens esteu escoltant a casa mireu o veieu alguna situació externa d'una pel·lícula de riure, no? Un mem que et passen per WhatsApp. Exacte, no? Coses que ens fan riure i tenim una reacció. Bé, aquest senyor va començar a prendre notes, però, carai, es va adonar que allò no era suficient, no? És a dir, li faltava alguna cosa. I aleshores va decidir estudiar el riure en un entorn de grup. I aleshores aquest senyor se n'anava a les cafeteries dels centres universitaris, per exemple, s'asseia allà i observava i anava prenent notes de què és el que passava en grup. I aquí es va adonar, és a dir, al final el resum seria que riem 30 vegades menys si estem en solitari que si estem en companyia. Allò que diuen que el riure es contagia, no? S'encomana. S'encomana. I a part d'aquesta part que s'encomana, d'aquesta part que forma part de les neurones mirall, que hem parlat aquí moltes vegades també, que és que jo veig una cosa, una acció i em mimetitzo i llavors la reprodueixo. A part d'això, resulta que el riure és una eina de comunicació. És a dir, per establir una comunicació amb l'altre. És a dir, és igual que la parla, doncs tenim el riure. El riure, de fet, és anterior a la parla. Nosaltres, en els humans, està estudiat que el riure ens apareix als 3 mesos i mig, 4 mesos de vida. Per tant... És veritat, aquell primer somriure, aquell primer riure del nadó, que tant esperes i quan arriba, però té aquest temps, necessita aquest temps, aquesta maduresa. Exacte, veieu, no? És a dir, pot ser que vosaltres hagueu vist un bebè acabat de néixer. De fet, el meu fill, quan va néixer amb un somriure, no? Una cosa era el somriure i l'altra cosa és el riure, ja amb el so. I aquest so necessita d'aquesta maduresa que dius tu, que, són 3 mesos i mig, 4 de vida. Però, esclar, no sé si vosaltres coneixeu algú que en 3 mesos ja parli. Fins ara no. No. Fins ara no. Exacte. Tot està per veure, però de moment no. Ja veurem, no? Però, doncs això, no?
doncs fins que no surti aquesta personeta que ens pugui dir alguna frase o alguna paraula en 3 mesos, veiem que el riure és previ al llenguatge, no? Per tant, és una cosa més instintiva, no? I aquest senyor el que parla és que hi ha una part de no consciència del riure. Per tant, jo si et dic, Sílvia, riu. Estava pensant. No sé si m'ho diuen d'aquesta manera si ho aconseguiré, però sí. Clar, és difícil, no? Clar. També tinc el teu mirall, Això. Ens tenim una a l'altra. Exacte, Som parella de riure. Som parella de riure, tu i jo, en aquests moments. Sí. Oi? Us heu adonat que hi ha hagut els que ens escolteu un petit silenci, perquè, esclar, si a tu et diuen, a veure, posa't a riure... Clar, el meu cervell estava dient, com? Com ho faig, això? Com ho faig, això? Si m'ho mana, no sé si ho faré. És molt complicat, no? Però al final tu has començat a riure i jo he anat darrere, ja no m'ho he hagut de pensar. Exacte, veus? És a dir, ens hem necessitat, no? Si no, jo per mi mateixa, tu per tu mateixa sol a casa, és molt més difícil. Sí que puc començar a provocar aquest riure, que de fet una miqueta és el que treballem a les sessions de risoteràpia, o que a vegades us aconsello aquí, doncs, això que deies tu al principi, no? Em puc posar davant del mirall, puc dibuixar el somriure i a partir d'aquí puc començar a fer sons, sons de ha-ha, no? A veure, ha-ha. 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 Això davant d'un mirall, Maria? Vale, sí, abans d'un mirall i potser et passa alguna cosa, no? Segurament si estàs tu sola trigaràs més estona. Sí, perquè et sents ridícula, idiota, no? Clar, fixa't. I aquell punt de pudor. Vale, moltes gràcies perquè tu ara estàs introduint un altre factor a l'equació aquesta de què és això del riure, com aconseguim, no? aquest riure espontani, instintiu, no? Una cosa superimportant és estar disposat, estar disposada, és a dir... Vergonyes a la butxaca. Molt bé, vergonyes a la butxaca, que és una cosa que justament a les sessions de risoteràpia és el que, o de jocs, no? És el que comento a l'inici, és a dir, treballem a les sessions una miqueta al deixar en descans, en stand-by, la part del cervell aquesta del judici que hem comentat moltíssimes vegades aquí, del sentit del ridícul, de les vergonyes, de què estarà pensant de mi, no? La Sílvia, ara, si començo aquí a fer la beneita, no? És a dir, aquesta part controladora... Més racional, aquesta part més de la consciència que fa que em surtin totes aquestes restriccions, totes aquestes barreres que no em permeten connectar amb l'instint del que em pugui passar, de l'emoció. Sí, en aquest cas parlem del riure, però en altres casos també jo si et dic posa't a plorar... Això costarà més, Això també et costarà, no? Això costarà més, Veieu? El riure és com més espontani, no? És més fàcil provocar-lo. D'acord, ens ve més de gust, com si diguéssim. Potser és això. Ens ve més de gust, ens ve més de gust. Com a dificultat, jo penso que està en el mateix nivell, tant el riure... Tu com a actriu, ho saps bé, no? Que costa més, sí. Riure o plorar. Bé, no sé, vosaltres, si escolteu o parleu amb persones que s'hi dediquen, també normalment semblaria que és més fàcil riure, no? Doncs sovint és més difícil riure d'una manera creïble que no plorar, no? És a dir, tu quan vas a veure una obra de teatre, ara que treus el tema, no? Ui, és molt difícil. Sí? És molt difícil que sigui creïble, no? Una persona que et faci riure, o que et fa... És a dir, no estaria tan clara la cosa, no? El que sí que ens queda clar, estimats i estimades, és que hi ha aquesta dificultat en què quan jo poso la consciència, és a dir, ui, la Maria m'ha dit que em posi a riure, no? Com ho faig això, no? Aquí hi ha un bloqueig. Què passarà? Què pensaran de mi? Què passarà? Què pensaran? No en sabré. No en sabré, moltes gràcies, Com ho faig?
No ho sé. Clar, aquest control, aquesta consciència, en aquest cas concret, no ens serveix. No ens va a favor, com si diguéssim. Llavors, què si ens va a favor? És intentar que aquesta consciència doncs, no estigui tan present, estigui una mica adormida. Com ho aconseguim, això? Com ho aconseguim? Doncs en les sessions de risoteràpia treballem en aquest sentit. Es pot entrenar. Es pot entrenar. Es pot entrenar. La primera cosa que els dic sempre amb els participants és que no poden parlar. És a dir, no podeu parlar. I justament, per què no podem parlar? Doncs perquè la parla està en aquesta part del cervell, no? que estàvem dient del control, de lo racional, de la part més racional, i llavors que això ens dificulta la connexió amb la part de l'espontaneïtat, i de l'alegria, la creativitat, i recordem, ja que estem posats, doncs, la part aquesta també de la tendresa i de l'empatia, del sentiment també de pertanyença autèntica a un grup. Fixeu-vos que una cosa és la idea, allò mental, i l'altra cosa és l'emoció, allò que tu ho sents a les entranyes, no? Fins i tot, no? Al cor i a les entranyes dius, ostres, és que jo em sento d'aquest grup, no? O em sento, formo part d'aquesta família o d'aquesta colla, no? D'aquest país, no? És a dir, aquest sentiment no és una cosa només mental, no? O sigui, hi ha una cosa... La part emocional, visceral, no? Exacte, emocional i visceral, no? De les entranyes. Que no es pot explicar i que no calen paraules aquí. Clar, no calen paraules. És a dir, una cosa que tu la sents en tu és real. I una altra et pot dir missa, et pot dir... No, si a tu no et fa mal això, i tu diràs, d'acord, perquè tu ho diguis, no? Jo ho sento que sí, em fa mal. Per això és molt delicat a vegades quan algú altre ens parla de com se sent, que intervinguem, no? És a dir, sovint a la nostra societat ens eduquen, no? per estar sempre amb la paraula i en estar aconsellant a l'altre, i sembla que per fer-te costat t'he de donar consell i t'he de donar la solució, no? Quan a vegades l'única cosa que necessitem és que ens escoltin, és tenir aquest espai d'acollida, de seguretat, de poder-me sincerar, de dir, és que em sento d'aquesta manera o d'aquella altra, no? Sense aquesta mirada de judici, no? Seria de... Llavors, això també em pot passar amb el dolor i fins i tot també amb una cosa d'alegria, no? A vegades també et pot passar alguna cosa molt alegre, que tu et fa molt feliç, i l'altre potser dir, home, doncs vols dir que això... I surten doncs els prejudicis, etc., que fan que no pugui ser jo mateixa, no? Ara ens hem anat una mica i bé, tot això venia... Sí, per la no consciència. Sí, perquè jo et deia, com l'entrenem, aquesta no consciència, i hem agafat aquest camí. Exacte, doncs mireu, una cosa que seria com molt fàcil, seria, com l'entrenem? De moment, intentar no pensar-hi. És a dir, no busquis res. Estigues disposat i disposada. Al sí, seria. Estic disposada al sí, al veure què passa. No? I a partir d'aquí, doncs segurament serà més fàcil, no? I com deia el senyor Provine, no? Hem d'estar amb... Necessito a l'altre, D'aquí el títol d'avui. Es busca parella per riure. Es busca parella per riure, no? Ell parla d'això, no? Que és... ho diu, aviam com ho diu... Vols les paraules exactes? Sí, perquè... Perquè científic entenc aquest senyor. Home, va ser aquest senyor, va ser professor de Psicologia i Neurociència a la Universitat de Maryland durant molts anys, o sigui, és una persona que, ja us he dit, va dedicar 10 anys de la seva vida a fer estudis... Un estudi científic sobre el riure. Sobre com el riure i com intervé el riure amb la nostra vida i quins mecanismes la provoquen, no? Fixeu-vos, no? Deies que inicialment feia l'estudi
amb persones de manera soles, individual, tancades en una sala i amb estímuls. Exacte. I després es va dedicar a observar el campus de la universitat, a les cafeteries, què passava quan hi havia una colla, no? Exacte. I llavors, fixa't, no? Ell diu, la risa es una vocalización lúdica que enviamos a otras personas. És a dir, sí que necessito de l'altre. O sigui que no només riem per nosaltres, sinó que també busquem l'altre quan riem. Exacte. Recordeu que l'ésser humà és un ésser social. Per tant, una persona, un individu sol no té sentit. L'humà necessita d'un altre, no? Fins i tot, per la procreació de l'espècie necessitem un altre, oi? Per tant, jo sola moriré i no passaria, ja m'extingiria, no? la meva espècie. Per tant, sempre necessito de l'altre, i en aquest cas de lo social, no? Què va observar aquest senyor també, no? Va observar que les dones reien més que els homes. Ah, sí? Sí, reien més, segons la seva observació, els seus estudis, les dones riem més que els homes. I els homes fan riure més que les dones. Provoquen el riure. Provoquen el riure. Són coses a observar. Vosaltres fixeu-vos-hi també, no? Segurament, bé, també estaria bé fer una revisió de com a dia d'avui, no? Com ha canviat, no? Com ha canviat això, no? Si és que ha canviat, si no, ara que tenim un panorama molt més ampli, molt més complex, no? A nivell de les relacions socials, una mica més equitatiu que en la seva època. Però sí que hi ha una cosa com molt dels ancestres, no? Com que el rol potser seria més adient parlar del rol masculí en el sentit poder més energètic, no? Si se'ns entén bé, no? I el rol femení, no? Seria com aquesta comunicació de ganes de socialitzar amb tu, no? I ell es va adonar d'això, no? Que els homes fan riure més i que les dones riem més, no? I una de les coses que també va observar, va buscar els anuncis de classificats, no? Dels diaris, i va veure que un dels requisits que es demanava a l'hora de trobar parella era que hi hagués sentit de l'humor. És a dir, no tant es busca algú que tingui 3 cotxes, tant homes com dones, bona feina, sobretot les dones. Perquè em sembla que és un requisit més femení que no masculí. Les dones busquen algú que tingui sentit de l'humor, no? Per tant, fixeu-vos... Això encara és vigent ara. I això és vigent ara? Sí. Sí, oi? Sí. Vosaltres que ens escolteu, pareu-vos una miqueta a pensar i dir, ostres, jo què busco, no? En una futura parella. Ostres, doncs jo vull això, no? Què és important? O què és important de revisar la meva relació actual, no? Si estàs en una relació. Què és allò important? Sovint, a vegades, quan venen persones potser a teràpia, no? Que em diuen, ostres, ara no estic bé amb la meva parella, no riem tant. Fixeu-vos que és un requisit bàsic per al funcionament saludable d'una relació, no? El riure. I una manera també de com podem generar aquest riure, doncs en companyia, per exemple, és les pessigolles. Una tàctica, és una eina que també... Això ho fem amb la canalla. Després de grans no ens ho fem mútuament. Oi? No ho sé. No. No. Sobretot en adults costa més, no? Sí. Entre adults. Entre adults, volia dir. Entre adults. Quan ets gran, entre adults, no vas a buscar-li pessigolles a l'altre. Clar, perquè què passa? Però amb una criatura sí que ho fas. Exacte, amb una criatura sí. Fixeu-vos quina restricció que ens anem posant, com fins i tot amb les nostres relacions més properes, també, de parella o de família. Quan ja som adults ens costa molt més aquest tipus de contacte lúdic, no? Seria potser la part més lúdica que potser podem trobar a nivell de parelles en situacions d'intimitat, no? Quan hi ha les relacions sexuals, que és un moment més d'intimitat, i aquí potser també, no?
és el moment on ens permetem aquesta actitud més de joc, oi? Però si no és aquí és molt difícil, com dius tu, és molt més amb els nens, no? Aleshores, convidar-vos a que feu pessigolles. Això ja ho he dit altres vegades, però és que... Busquem parella de riure i fem pessigolles. I fem-nos pessigolles, no? Perquè és una manera també de provocar aquest riure més instintiu, no? Perquè, com deies abans, sí que podem començar amb el ja-ja, i si fem el ja-ja tu i jo, doncs al final acabarem petant-nos de riure, i és una manera. I una altra manera, també més immediata, seran les pessigolles, no? I com que si heu provat alguna vegada a fer-vos pessigolles a vosaltres mateixes, doncs és impossible. No funciona. Necessites d'una altra, doncs busqueu-vos parella per riure i per fer-vos pessigolles. Serveix per les dues coses, eh? Per les dues coses. Quin és el nostre lema, doctora Campeto? Doncs el nostre lema és riure és cosa sèria, no us en oblideu. Riurem i ens farem pessigolles. Gràcies, que vagi bé. Adéu.